Era el reconeixement que feia l'Ajuntament a Pasqual Martí. Va ser alcalde de la Pobla a principis del segle XX i a través dels familiars l'Ajuntament feia este acte per posar-lo al lloc que li correspon com a representant del municipi. Ara es vol que este acte es faci extensiu a tots els que van ser alcaldes de la Pobla des de meitat del segle XIX. Junt a la Diputació de València s'han comprovat els noms de tots aquells que van dirigir la Pobla des de 1850 fins al 1937, on comença l'arxiu de l'Ajuntament. De la recuperació de la nostra memòria històrica, de la nostra història com a poble, de saber un poquet què va passar, perquè tenim ahí un buit prou important, i recuperar un poquet tot el que nosaltres tenim com a poble. Sempre en la línia de recuperar per a deixar als nostres futurs. Este mes de desembre l'Ajuntament vol homenatjar a tots estos alcaldes i fer-ho en presència dels seus descendents. Per això el llistat d'estos alcaldes es pot consultar a l'agenda de la televisió. En cas de tindre així algun familiar, es demana que es posen en contacte amb el consistori. Vam trobar diversos alcaldes anteriors, des de finals de 1800 fins a 1924, i molts d'ells ja estem parlant de tercera o quarta generació. Clar, és difícil poder localitzar en aquests moments familiars més pròxims. Llavors sí que hem ficat a través de la televisió de la Pobla, de Telepobla, els noms per a que ens puguin facilitar aquests familiars, perquè volem fer un acte conjunt en reconeixement i sí que ens agradaria l'assistència i la participació dels familiars que puguen encara haver d'aquests alcaldes nostres. Al Saló de Plens es recullen les seues parets les fotografies de tots els alcaldes. Ara en un panell es replegaran els noms de tots els nous alcaldes reconeguts.